i benvinguts. És un plaer, un honor en la sala plena que la societat civil estigui tan interessada en un tema com aquest i que ens acompanyi el magistrat Joaquim Bosch, el que tinc el gust també de conèixer de molt abans de ser magistrat, de molt abans de ser autor d'èxit i de ser portaveu de jutges i jutgesses per la democràcia, perquè és una persona absolutament implicada en els valors de la democràcia i de la llibertat. I vull que agrair que les autoritats hagin trobat en les seues agendes complicades un espai per acompanyar-nos i saludar a la vicepresidenta segona de la Generalitat Valenciana, la senyora Mònica Oltra, a síndics de grups parlamentaris, la senyora Pilar Lima, d'Unides Podem, a la vicepresidenta de la Diputació, la senyora Maria Josep Amigo, me lleva los ulleres perquè s'entelen i si no, no veig. La diputada Estefania Blanes, el secretari autonòmic de Participació i Transparència, Antonio Lorenze, el coordinador general de gestió de recursos de l'Ajuntament de València, Ferran Pujades, la secretària general de Més Compromís, Agueda Micó, i l'he deixat per a l'últim, encara que potser protocolàriament no seria així, perquè és del meu poble, i és un orgull que estigui també amb nosaltres el director general de l'Agència Valenciana Antifrau, senyor Joan Llinares. I evidentment a tot el públic que ens acompanyeu i que sempre feu costat a aquestes iniciatives. Per a Acció Cultural, el tema de la corrupció ha estat sempre un tema important, un tema en el que ens hem posicionat com no podia ser d'una altra manera en contra. Participem a una entitat com és l'Observatori contra la Corrupció, que precisament el que feia era, com molta de la gent que està ací present, quan ningú es preocupava d'aquests temes i eren època de flors i violes i en el que pareixia que la corrupció era un problema que no s'anava a poder eliminar, nosaltres participarem ahir perquè creguem, com creu Joaquim Bosch, que sí, que és difícil, que això està a totes les institucions, que s'ha amarat, que s'ha traspassat, no és genèticament, com diu el seu llibre, que evidentment no hi ha un ADN especial que faci que sigui impossible eliminar la corrupció, però la veritat és que sols el canvi que s'ha produït en les institucions, en el caràcter, en els partits, en la voluntat de sanejar els governs, sols això està aconseguint erradicar aquesta corrupció que pareixia perenne, no? I jo crec que l'anàlisi i l'aprofundiment i el saber les causes i el saber l'extensió, que és la proposta o així l'entesa jo en el que duc de lectura del llibre de Ximo Bosch, va en aquest sentit, no? No és cert que estigui en l'ADN, no és cert que no es pugui eliminar, sinó que quan se creu en el servei públic, en la democràcia i en la llibertat, es pot treballar i es pot canviar aquesta societat per a millorar per a tot el món, que és com hauria de ser. No vull ocupar més temps a la taula, a més de l'autor, ens acompanya Emili Albi, que és l'editor que ha publicat el llibre, de l'editoria d'Adiel, i en la pantalla, lamentablement no s'ha pogut acompanyar presencialment, però no volíem que faltara, és el president de l'Associació Valenciana Juristes Demòcrates, Juan Antonio Lloret, que serà qui ens parlarà, perquè estava molt interessat i perquè nosaltres tenim el gust també que una associació que en els seus estatuts parla precisament d'això, del poder de la política i de la societat civil per a transformar, passa l'introductor i documentador d'aquest llibre. I sense ocupar-me de la paraula a Emilia. Gràcies. Bona vesprada a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos avui ací. Gràcies a Juan Antonio, que ens acompanyarà a la distància. Gràcies també a Anna i a l'Acció Cultural del País Valencià. I gràcies a l'Octubre per acollir-nos. I a totes i tots els representants polítics. Jo vaig a ser molt breu. Només m'agradaria destacar la importància d'aquest llibre, de la pàtria en la cartera,
perquè en certa mesura crec que ve a corregir una injustícia de molts anys, pues com bé diu Joaquim a l'inici de l'obra, des de les institucions s'han volgut convèncer que com deia Anna també, que la corrupció espanyola era inevitable i gairebé un problema genètic, no? D'aquestes latituds. I ens han venut la moto de la tradició picaresca espanyola per tal de no enfrontar la realitat, no? El problema real, que crec que és que té més a veure amb l'herència de sistemes polítics del passat i una transformació democràtica que va ser incompleta i imperfecta. Jo li vull agrair en nom propi i en nom també de l'editorial de Ximo la valentia i també l'esforç d'on he fet i l'amor amb el qual ha escrit aquesta obra. Moltes gràcies, Ximo, i ja que estem, demanar perdó a la família perquè li hem portat molt de temps. I bueno, aprofite per donar-vos la notícia que avui, que és el segon dia que està a la venda el llibre, ja han posat en marxa una segona edició, o sigui que crec que és un tema que interessa i molt a la ciutadania. Així que també l'enhorabona i bueno, moltes gràcies. I vos deixo amb Juan Antonio i Ximo, i després jo crec que obrirem una ronda de preguntes i debat al públic, que serà més interessant. Gràcies. Muy buenas tardes a todas y a todos. Quiero empezar agradeciendo el poder estar hoy en la presentación de este muy buen libro. Para mí y para la Sociedad Valenciana de Socialistas Demócratas, pues constituye una satisfacción. Ya estuvimos aquí hace ya algún tiempo en la presentación de la anterior publicación de Ximbos, y hoy queremos, bueno, con brevedad, apuntar algunas de las valoraciones o reflexiones que nos lleva a la lectura de este. Yo creo que hay que valorar en la profundidad con la que asume Joaquim Bosch, entrando con rigor, con un grandísimo nivel de estudio, de detalle, de investigación, en el que aborda la corrupción desde una doble perspectiva. La perspectiva de su realidad, de su triste realidad, y la perspectiva de afrontar las posibles soluciones que nos puedan ayudar a erradicar. Y ello, todo ello, lógicamente, desde su muy acreditada condición de gran jurista, no es fácil. El libro es un libro claro, valiente, con una visión muy definida éticamente, que condena, faltaría más, de una forma clarísima, los problemas que conlleva en este momento la corrupción y, como se llama anteriormente, analiza las vías o canales de afrontar. Se articula en dos bloques. En un primer bloque analiza la historia de la corrupción. Toma de partida de lo que es la lacra de corrupción, empieza con la picaresca, con las citas de Zarillo Tormes, del Buscón, del Ricardo de Cortadillo. Diferencia, lógicamente, lo que es la picaresca de lo que después ha sido el fenómeno de la corrupción. Analiza con mucho interés, y vale la pena leerlo con todo detalle, lo que es la trayectoria de la corrupción en el siglo XIX, en el siglo XX, especialmente con dos referentes muy marcados por este tema, como son la reina regente María Cristina y Alfonso XIII. Y, en cualquier caso, siempre desde el principio, afirma, señala cuáles son las carencias de las instituciones, las que permiten que las prácticas corruptas sigan desarrollándose en nuestro país con la necesidad de abordar una justicia que sea más eficaz, la necesidad de unas instituciones más transparentes y unos organismos sólidos de vigilancia con también mecanismos de reminiscencia. Precisa, y es muy interesante leerlo, todas las miserias de la dictadura, las corruptelas que enriquecieron al caudillo, con anécdotas y con detalles
que conforman, pues, como por ejemplo Charche destinó de los de 300 millones de euros para corromper el entorno del dictador y evitar la alianza con el nazismo. Las referencias a la como de detalle y circunstancia. Pero en cualquier caso, y desde el punto de vista de la evolución histórica, subraya que la democracia no logró romper las prácticas fraudulentas y corruptas de la dictadura. La batalla contra la corrupción no formó parte de las prioridades de la transición. Así cita, y también vale la pena para hablar y presionarlo, el libro de Javier Pradera, publicado ya fallecido él, sobre corrupción y política, en el que se manifiesta que la transición borró la memoria política de la corrupción. Estudia en profundidad los casos Naseiro, Gürtel, la sentencia de la Audiencia Nacional, el caso Pitud, las causas de los trajes, la visita del Papa, etcétera, etcétera, pero siempre con una relación, una precisión del análisis de las sentencias que hace muy agradable lo que es la lectura, aparte, evidentemente, de lo desagradable que sea el tema de la corrupción, que es eso. En un segundo bloque, el libro afronta los problemas que conlleva la presencia en la vida política y económica de la corrupción. Procede a ir apuntando cuáles son las líneas de actuación para erradicar. Si habla de la prevención de la corrupción, habla de la mejora de la normativa de contratación pública con la limitación de los fraccionamientos y la discrecionalidad, habla de la mejora de los controles internos, vigilantes de los abusos de poder y la transparencia. Aborda también lo que es el funcionamiento de los partidos políticos. Critica con solidez el sistema electoral, critica el sistema de las listas, habla de astrología. Pues el libro no tiene desperdicio porque efectivamente analiza con una profundidad y con detalle todos estos temas que sin duda aportan valoraciones muy, muy a considerar. También desarrolla lo que es y significa el despilfarro, el clientelismo, las puertas giratorias. Utiliza o valora la aportación de Joan Romero en su dirección de estudios sobre la geografía del despilfarro y la falta de eficiencia del despilfarro de infraestructuras con costes sobrevalorados y con a veces utilidades limitadísimas. En relación con el sistema institucional, como no puede ser de otra forma, aborda las injerencias políticas que se producen en la conformación del Consejo General del Poder Judicial, del Tribunal Constitucional, nombramiento de la Fiscalía, el Tribunal de Cuentas, el Defensor del Pueblo y en su traslado también a la realidad de las comunidades. Y denuncia, como también es evidente, la exigua maquinaria para perseguir las transacciones, la necesidad de un nuevo código procesal, código procesal penal. Y, por último, dos temas en concreto, la redefinición de la figura del Parlamento, actualizándola y situándola en un marco que efectivamente permita una mayor validez de esta figura para casos muy singulares, y aborda la inviolabilidad de los actos de acceso del Estado, proponiendo una limitación en orden a garantizar el ejercicio de sus funciones sin extenderlas a otros actos que no existen. El epílogo no tiene pérdida porque, evidentemente, aunque hay que va marcando desde el principio lo que es su línea de discurso y de valoración, concluye con lo que la necesidad de mejorar la calidad institucional y de proceder a una profunda revisión de nuestro marco institucional. Y termino expresando dando la enhorabuena a Bartó, dando la enhorabuena a Joaquín Bosch. Ha hecho un gran trabajo. El libro constituye sin duda una aportación que, lejos de producir indiferencia, establece un antes y un después en el análisis de la corrupción de la ciudad. Muchas gracias, Joaquín Bosch. Muchas gracias a todos y a todos. I a tots em permeteu un poc saber perquè m'agrada mirar la cara a les persones quan estic parlant. Com comentava, bona vesprada a totes i a tots.
moltíssimes gràcies a les autoritats de la Generalitat, del Govern Valencià, de les Corts, de la Diputació Provincial, de l'Agència Valenciana Antifrau i altres organismes públics per estar així. És enormement positiu que les nostres institucions aprofundisquen, reflexionen, debatisquen sobre tots aquests problemes. De fet, és l'única possibilitat de que millorem en l'àmbit de la integritat institucional. Moltíssimes gràcies a Acció Cultural del País Valencià per haver possibilitat fer l'acte en un espai tan bonic com el Centre Octubre. Moltes gràcies, Anna, per les seues paraules. També a l'editor Emili, que ha vingut expressament de Madrid al present acte, i per tota l'ajuda que m'ha prestat en la confecció del llibre, que sap que ha costat sang, suor i llàgrimes, de veritat, i més poder-lo tancar per haver-se publicat quan s'ha publicat. Jo, primer que res, intentaria no estendre'm massa, que no sigui una conferència llarga d'una hora, sinó intentar limitar l'espai per a poder obrir algun tipus de col·loqui, compartir reflexions i idees. Voldria traslladar una idea central que, com dia, és una de les principals del llibre, que és que la corrupció no és un problema de quatre pomes podrides, ni és un problema de delinqüència del codi penal. És un problema de benestar públic. És un problema de tota la societat. Quan els corruptes saquegen els fons públics, es estan empobrint a tots i a totes. Estan empobrint sobretot els més febles i enriquint a privilegiats indecents. Sovint la corrupció s'ha vist com una cosa que afecta a unes poques persones, però és un error gravíssim de percepció. La corrupció genera pèrdues enormes de qualitat econòmica de tota la societat, i hi ha experts en matèria econòmica que l'han mesurat, no? Que l'han començat a quantificar. Alguns dels millors experts el que es diuen és que si a la mort de Franco saben atallar la corrupció que venia de la dictadura, avui tindríem una capacitat econòmica superior a la mitjana europea i molt propera a la de Finlàndia, per exemple. No? Altres estudis finançats per entitats poc sospitoses com a revolucionaris, com per exemple el BBVA, ens diuen que amb reformes institucionals els increments del PIB serien importantíssims en un termini de 15 anys i també s'acostarien als països més avançats en matèria democràtica i en matèria econòmica. Per tant, la corrupció és un problema gravíssim que perjudica a tota la societat perquè no afecta únicament a les desenes de milions d'euros que furten els corruptes, que ja són molts diners, són més diners que els que suposa el rescat bancari, per fer un element de comparació, sinó que l'impacte econòmic és més fort perquè estem parlant de pautes macroeconòmiques generals, de moviments en contratació pública, també de milers de milions d'euros, i en aquestes variables la ralentització de l'economia, el premi als que no innoven, als que no produeixen millor amb apostes empresarials que aporten novetats, el benefici per a trames empresarials corruptes que no tenen que innovar ni aportar perquè ja tenen el privilegi d'aconseguir les grans contractes. Això tindrà uns efectes encara més importants econòmicament que el perjuí material concret es provoca. Per tant, aquesta és la primera reflexió. És un problema importantíssim de tota la societat. Ho sabem molt bé al País Valencià. Així hem tingut uns efectes impactants, demoledors, i han afectat a les principals institucions del nostre territori. Han estat condemnats, investigats o en presó provisional presidents de la Generalitat, consellers, alcaldes de les principals ciutats, regidors, presidents de les diputacions i tot tipus de càrrecs públics a uns nivells que no tenen equivalent en cap territori de la Unió Europea. No tenen equivalent ni de lluny. Això no passa ni a Sicília, ni a Nàpols, ni als països de l'est. Aquests personatges són elevadíssims. Perquè precisament una característica de la corrupció a l'estat espanyol és que no és sistèmica, com per exemple els països de Centroamèrica, on afecta els polítics, afecta els jutges, afecta els policies, els militars, els funcionaris públics. Així la corrupció s'ha centrat molt especialment a l'àmbit polític per raons que intento explicar el llibre, no és casualitat, òbviament. Raons que tenen molt que veure amb el règim de Franco i a com es va articular el trànsit a un sistema democràtic. La corrupció valenciana, un dia, és veritat que ha tingut efectes espectaculars. Ferran Torrent diu, amb molta raó, que hi fa novel·les
de ficció sobre la corrupció valenciana, perquè si les fera passar en fets reals, ningú se creuria que això és veritat, no? Ha arribat a un nivell realment important. Poden tindre la medalla d'or, però la medalla de plata i de bronze està molt repartida. Vull dir, a Catalunya i a les Balears, a Madrid i a Andalusia, a Galícia i a les Canàries i a la resta de territoris a nivell general. S'ha dit, i és un tòpic, és un lloc comú, molt popular, que n'hi ha com una espècie de gent valencià o ibèric o hispànic que es predisposa a la corrupció i que no hi ha res que fer. Me pareix que és una reflexió poc profunda, que, bueno, que és molt popular i que està bé, però no resol realment els problemes. I si fos veritat seria una malíssima notícia, perquè si ho tenim en els gens no tenim res, i això serà per a sempre. És el millor argument dels corruptes, no vaig a citar noms perquè són innecessaris, però corruptes coneguts han dit que han fet el que fem tots, que això forma part de la societat i que no està bé. És una manera de repartir a tota la societat quan a mi me sembla clar que la majoria de la nostra gent és gent honrada, i és que són uns deshonrats, són els corruptes, i per tant el que toca és expulsar-los de la vida pública a través de reformes institucionals. No és un problema de gens ni de cultura, sinó que, si volem el col·loqui, podem aclarir més què vol dir això de la cultura, perquè és evident que corrupció n'hi ha al Congo, n'hi ha a Papua Nova Guinea, i a altres parts del món que no tenen cap connexió cultural amb nosaltres. El problema és de configuració de les institucions. L'estat espanyol, en el segle XIX, a mitjans del segle XIX, no hi havia grans diferències de corrupció, per exemple, el país com Dinamarca, no? Que és un país que per raons familiars conec prou bé. És amb el canvi de segle i amb les reformes institucionals que es plantegen en els països europeus on comencem a quedar-nos reservats. Mentre que altres països se democraticen, reforcen les seues institucions, enforteixen mecanismes de separació de poders, així primer la restauració en les seues tensions internes amb les corrupteles electorals, amb els putxerazos, amb les maniobres de les èlits econòmics per a repartir-se els primers espais de l'Estat, és que de darrere, després de la restauració, la Segona República intenta recuperar el terreny perdut a través de reformes democràtiques, però el cop d'estat del 36 paralitza qualsevol aproximació a Europa i ens submergeix amb una dictadura que practica una corrupció massiva. Una corrupció que va enriquir al caudillo, a familiars directes, a molts dels seus ministres, com explica en el llibre de manera detallada, a bona part de l'entramat empresarial, i d'ahir allò va passar a tots els espais del règim. Això la gent que teniu més edat, jo crec que ja sabeu, alcaldes, governadors, civils, en tot tipus d'espais del règim, la corrupció va arribar a tots els nivells i, a banda de la seva importància, va generar elements estructurals i sociològics. Estructurals a través de les lleis, pensem tot allò dels pelotazos urbanístics, de les construccions desaforades en el litoral que van crear autèntics atemptats paisatgístics i mediambientals, tot això té el seu origen molt clar en el franquisme, i també les lleis que afavorien contractacions públiques i que afavorien elements com la construcció de vivendes, aquestes lleis que afavorien actituds arbitràries generen el franquisme i la democràcia no va ser capaç de corregir-les. Intento explicar en el llibre per què va passar això. No oblidem que aquestes grans construccions d'obra pública en molts casos es feren amb mà d'obra esclava de presoners republicans vençuts. I això es porta a altre element de la corrupció de la dictadura, que són les xarxes clientelars del franquisme, que per a poder tindre prebendes, subvencions, privilegis i d'algun de manera legal, no calia ni que fora il·legal, qualsevol hijo de caído, qualsevol persona vinculada al moviment nacional, qualsevol persona que mostrarà de sol règim, tenia obertes totes les portes de l'administració pública, però altres víctimes de la guerra, els que havien perdut, no tenien espai per a res, només que per a la marginació i per al reconeixement. Aquestes xarxes clientelars van continuar després en democràcia, el que passa és que se reconfiguren d'alguna manera, no? Se reconfiguren. Les xarxes clientelars de la dictadura passaren a ser, lamentablement, les xarxes clientelars, els principals partits polítics, amb totes les excepcions que vulguem. Segur que en el sistema democràtic la gran majoria dels polítics són honestos, no tinc cap dubte d'això, però cal veure tendències generals, cal veure continuïtats i cal veure discontinuïtats. No és el mateix una xarxa clientelar d'un partit únic en una dictadura
que les xarxes pluripartidistes dels partits, com tots sabem, sobretot els anys 80-90, el carnet del partit era essencial per accedir també a prebendes i privilegis, i el cas del CNE d'Andalusia, per exemple, és la culminació més espectacular de com les xarxes clientelars passaven de la dictadura a la democràcia. I per què és tan important la corrupció del franquisme per entendre el que tenim avui? Jo no diria que el que es passa avui és culpa de Franco, això seria ridícul, seria absurd. El que tenim avui és responsabilitat dels governants democràtics i de la ciutadania. I som nosaltres els que ho tenim, que resoldre. Però només podrem entendre-ho bé i diagnosticar-ho, ja tenim l'origen i vam el fil conductor que ha portat a aquests problemes. El franquisme va generar hàbits sociològics molt profunds, d'acceptació resignada de la corrupció, perquè no n'havia clar i perquè això era el que es potenciava d'alguna manera des del règim. Encara en enquestes d'àmbit europeu de l'aleshores Comunitat Econòmica Europea, a finals dels 80, se tiraven les mans al cap quan veien que Espanya era l'únic país europeu en les enquestes on l'honradesa, la honestedat, no era la primera virtut que s'assignava als polítics. En cap cas, ni que d'Europa, diria així, la honestedat era igual, perquè la gent estava acostumada a que els polítics portaren i això s'acceptava com una cosa més o més normal. Aquesta situació, els canvis sociològics, durant tants anys, es van detectar molt bé intel·lectuals tan lúcids com el valencià Max Aub. Max Aub se'n va anar el 39, va tornar 30 anys després, en un permís especial per a treballs literaris, un documental que estava realitzant, clar, i es va quedar espantat, no? Va escriure un diari d'aquell viatge absolutament recomanable, La gallina ciega, clar, i el que conta és que les torres de Serrats eren iguals, que el Micalet estava exactament igual, però que la gent havia canviat, que ja no era la mateixa. Que la gent que ja havia conegut, pues que com si haguera passat per una màquina del temps i que l'havien absolutament manipulat psíquicament, no? El que dia és que era una societat aborregada, corrupta, que acceptava les imposicions d'un règim totalitari sense cap esperit crític i que la corrupció estava instal·lada absolutament i era acceptada per la societat. Clar, pensar que una dictadura que intervé en un moment d'expansió de l'Estat sense precedents, com el que es va produir en tot el món occidental després de la Segona Guerra Mundial, quan van créixer els pressupostos públics, els canvis tecnològics, econòmics, socials, s'inventen els cotxes, s'han de construir carreteres, s'inventen les dotacions públiques, s'han de construir escoles, hospitals, l'Estat cada volta està més present. Mentre que a l'Europa democràtica això es feia amb controls i límits, tot això sí que ho va fer una dictadura llarguíssima. I com dir-se una ingenuïtat pensar que després de 40 anys aquesta dictadura s'acaba i tot allò que va detectar Max Aub, pues d'un dia a l'altre pot canviar. És evident que la transició va tindre moltes dificultats perquè inclús encara que haguera estat perfecta la transició, això no se canvia ni en un dia ni en dos. Això és evident que devia generar seqüeles cap al futur. Clar, com es va produir la transició i què podia haver fet per a tallar la dictadura franquista i que no haguera continuat, no? I que haguera pogut acostar-nos, diguem, al nivell institucional i econòmic de Finlàndia, però com diuen alguns economistes, no? Com es podia haver fet? La meva impressió és que va ser molt difícil, especialment per a els dirigents dels partits antifranquistes. La meitat dels 50 últims ministres de Franco va continuar en política després de la mort del dictador. L'altra meitat va passar directament als consells d'administració de les principals empreses del país. El primer Parlament Democràtic de 1977, que va elaborar la Constitució, d'ell 110 parlamentaris eren antics alcaldes del franquisme. Hi havia un partit únic que era el Movimiento Nacional. És una cosa que a mi m'ha sorprès quan investigues coses, arribes a conèixer realitats que et sorprenen. Allò formava part de l'Estat. Era un partit, però era l'Estat, i tenia empleats públics, igual que els sindicats verticals. Tenia desenes de milers d'empleats. Tots passaren directament a ser funcionaris públics en la seva posició. Tot l'entramat empresarial del franquisme, òbviament, va continuar, molt barrejat amb el que era, la dictadura. Quan va morir Franco, totes les grans empreses del país tenien alts càrrecs del franquisme en els seus consells d'administració. Podem pensar que era normal, s'acabava de morir Franco. Però en 1992 es crea l'IBEX, l'índex bursàtil. De les seues
22 principals empreses que creen de l'IBEX, hi havia 35 alts càrrecs de franquisme de 7 anys després de la mort del dictador. Pareix que a la gran empresa no li importava massa que els dirigents principals de la dictadura formaren part de les elites econòmiques del país durant molt temps de les posteriors. Clar, és impossible que aquestes seqüeles que estic comentant no deixaran efectes, aquests hàbits, aquestes pràctiques polítiques empresarials no tingueren continuïtats. Hi havia discontinuïtats perquè se creaven partits polítics, però ja n'hi havia hàbits estructurals i la presència d'elements de la dictadura pues, continuava sent molt important. Jo no me crec, crec que és absurd quan se diu que passaren a viure en un franquisme encobert, que és una continuació de la dictadura. Me pareix una falta de respecte fins i tot per a totes les víctimes de la dictadura comparar el que és un sistema democràtic amb moltes insuficiències, amb coses que s'han de millorar, amb els problemes que és que puguin haver amb el que va ser un règim criminal com el de Franco. No? Però cal veure on estan els problemes també, no podem mirar cap altre costat. La viuda de Franco, Carmen Polo de Franco, quan va morir, li posaren la pensió màxima de l'Estat, de viuda de jefe d'Estat. Ja l'igual que ho arreglarem bé. Va morir en 1988 amb la màxima pensió de l'Estat que ningú li va tocar i cobrant quasi el doble del president d'un govern democràtic. Bueno, si voleu una dada més per no avorrir-vos, fins a 1997 les monedes de Franco continuaven pululant i circulant obertament, pràcticament amb l'arribada de l'euro, amb tota la importància que tots sabem des de la Roma imperial que tenia qui posava la seva cara en les monedes, no? I què volia dir això? Tingueren monedes que dient Caudillo d'Espanya, por la gràcia de Dios, quasi fins a l'arribada de l'euro. Això són efectes sociològics. Podia haver la transició haver resolt aquests problemes d'una altra manera? Com us comentava, jo crec que els dirigents de l'antifranquisme ho tenen molt complicat. No puc entendre algunes crítiques de que tenen renúncies o traïcions, però me pareixen injustes. Me pareixen injustes perquè el règim va arribar amb moltíssima força i fortalesa fins al final i ho va demostrar i els dirigents de del postfranquisme van pilotar i dirigir la transició i van marcar la fulla de ruta. L'antifranquisme en aquell moment, per una repressió duríssima, que havia eliminat físicament a molts dels dirigents dels partits democràtics, els havia empresonat, els havia torturat, va arribar amb més feblesa que el règim a aquest moment històric. I va optar per la via dels acords. Clar, era molt complicat en aquell context qüestionar la corrupció de la dictadura, dir que aquesta dictadura era criminal i els dirigents d'aquests partits havien participat en això quan s'estaven fent grans pactes d'estat. Clar, com li tires en cara a un dirigent del postfranquisme que ha participat en un règim sanguinari o que ve d'un règim corrupte que s'ha d'investigar quan estàs pactat una Constitució, estàs pactat tota una sèrie d'acords. I per tant jo penso que la transició és un període molt complex. Crec que no es pot limitar com una etapa idíl·lica, fantàstica, on tothom actua de manera desinteressada, fent renúncies pel bé del país. I té de detallar els fets més importants de la transició, 3 al 23F. Que és un fet importantíssim, és un fet importantíssim. Intentar desvirtuar algunes lectures que hem fet del que va ser tot allò, però l'oposició antifranquista ho va tindre molt complicat per a qüestionar la corrupció, per a tallar-la i per a fer les coses d'una altra manera. Pensem, per exemple, que durant la transició hi hagueren molts intents de cop d'estat, no únicament el de Tejero. No cal dir, saber quin fot un cop d'estat, l'extermini cap a quin costat hauria tornat. Durant la transició es va matar a prop de 250 persones per els aparells policials i per les forces, per els grups d'extrema dreta. 250 persones són 50 a l'any, més o menys una a la setmana. No és cap broma. I aquesta pressió anava cap a els dirigents i les bases militars de partits democràtics, els abogats d'Antocha, els crims de Victòria, que van generar, van fer una baixada immediata de totes les vagues i moviments de protesta per la porca allò va generar, el seu Miquel Grau, al País Valencià. És a dir, que en aquest context era molt difícil haver fet coses diferents, segur que es pogueren cometre errors, però crec que és molt fàcil parlar des de la comoditat, de la llibertat que jo avui tinc per publicar un llibre que no haurà pogut publicar durant el règim, o des d'un context que es permet llibertat d'expressió. En aquell moment és lògic que hi hagués algunes renúncies per a poder vertebrar un sistema democràtic. La pregunta immediata que suposo que ja s'esteu fent,
Dic, d'acord, la transició era difícil, era prou difícil. Però home, després he tingut molts anys per aprendre a fer altres coses. Absolutament cert, això és veritat. Per què no es van poder fer les coses millor i no se va tallar amb la corrupció que venia darrere i va continuar, ja que estava continuant? Jo plantejo una hipòtesi en el llibre, que és que els dirigents que venien del franquisme no tenien experiències de gestió democràtica. Com ara entendre's que venia una dictadura, en veritat, era impossible. Però els dirigents de l'antifranquisme tampoc les tenien. És que això era la realitat. S'havien forçat en les catacumbes de la clandestinitat, no podien fer congressos oberts, no tenien mitjans de comunicació lliures. I això es feia a partir d'una cultura que tampoc era l'equivalent als partits democràtics europeus. El sistema democràtic se va tindre que improvisar entre dirigents polítics que no tenien rodatge en matèria democràtica. I quan els partits democràtics van començar a gestionar les institucions democràtiques, partien també d'una configuració dels partits que obeïa a les característiques que comentava de la transició. Jo he de dir que crec que la transició sí que tingué millores importants, va suposar un avanç democràtic per a mi molt rellevant. Crec que no es pot tampoc minimitzar. Van passar en molt poc de temps a un sistema democràtic en un context que històricament del nostre país, ja està la història de l'estat espanyol, des de Riego en 1820 i com va acabar Riego, fins a totes les escabetxines que ha hagut de passar, se va aconseguir en pocs anys articular un sistema democràtic en un context que podia haver provocat perfectament, com sabem, un bany de sang. Jo crec que això no es pot negar. Se va aprovar una constitució equivalent d'altres països europeus, se va posar en marxa un sistema de drets fonamentals i pense que això no es pot qualificar de negatiu. Al mateix temps, evident que se van fer renúncies, que no es va qüestionar la corrupció de la dictadura, que se va desprotegir a les víctimes del règim anterior i moltes altres coses. Crec que les dues coses poden ser certes. Però un dels altres problemes que va tindre la transició és que va provocar uns partits polítics on els dirigents van impactar quasi tots, sense participació de les bases. Que va generar uns partits molt jerarquitzats, molt verticals, amb les cúpules tenien un poder enorme, on hi havia molt poca democràcia de base i una enorme opacitat en matèria de gestió econòmica. Només se legalitzen els partits polítics i ja comencen pràcticament les corruptes. Amb injeccions de diners de totes les parts del món, des d'Aràbia Saudí, Alemanya, Itàlia... Això va ser immediat, la finançació il·legal, no? Finançament il·legal. No? Estes cúpules van tindre des del primer moment un poder enorme, un poder molt gran, i se va trobar amb la tessitura, ho intento explicar en el llibre, de canviar les normes de la dictadura que permetien la corrupció, el nomenament dels càrrecs, la facilitat per a adjudicar als amics, les xarxes clientelars o aprofitar-se d'elles. O aprofitar-les és l'alternativa, o aprofitar-les per a mantenir més poder i per a utilitzar-les en la lluita electoral. En totes les grans millores que també ocorren en els anys 80, perquè no se poden negar, el país va fer avanços, en molts aspectes el que es va fer és continuar la legislació de la dictadura, en aquests principis essencials, que o no reformaren o reformaren malament, articular unes altres xarxes clientelars i el que va dir Javier Pradera en un llibre que me pareix essencial per atendre aquests problemes, los costes de la democràcia, la tesis de Pradera és que la corrupció franquista va ser un dels costos que se van entendre que incorporar la democràcia per la forma en la que es va fer el trànsit. I Javier Pradera diu una cosa que em sembla molt interessant, que diu que els primers governants democràtics, als anys 80, accedien al poder igual que un xiquet quan arriba per primera volta a Disneylandia. Encantat de pujar a tots els carrusels, de jugar a totes les màquines del poder. Pues ahí parla pues, de Felipe González, com va utilitzar el iate azul que utilitzava Franco, diu, això era fantàstic, no? I clar, que renunciar a aquestes mirades del poder pues, va ser una tentació massa forta per a no fer algun tipus d'ús d'ells. Per tant, no se reformaren les estructures de la dictadura i les reformes, com dic, es van fer tard i malament. Per exemple, en els anys 90, escatant el cas Naseiro i el cas Filesa, era l'època perfecta per a regular com a delicte el finançament il·legal dels partits polítics. S'aprova el Código Penal de la Democràcia en 1995 i no regula absolutament res. La legislació de contractes públics
es regula tard i malament per exigència d'una directiva europea en 2017. La Unió Europea ens diu que tenim que protegir els denunciants de corrupció, que és una tasca, entre moltes altres, que fa admirablement de sensibilització. Jo, en Llinares, estic present al front de l'Agència Valenciana Antifrau i continuem, a pesar de que en desembre de 2021 tenia que haver una llei importantíssima, sense tindre aquesta llei. Vull dir que realment quasi totes les dinàmiques institucionals han portat a afavorir la corrupció, els aforaments, la falta de mecanismes de control, l'absència de mecanismes de prevenció de la corrupció i moltíssimes qüestions més. Per cert, un apunt que em sembla important. Javier Pradera va ser una personalitat importantíssima a la transició, a nivell intel·lectual. Va ser cap d'opinió del diari El País, no cal que digui la importància del País en la transició. El llibre, és un llibre que dic, extremadament lúcid, va escriure en l'any 1994, un any perfecte per explicar tot el que estic contant. Però Javier Pradera no el va publicar. Va decidir posar-lo en un calaix i es va publicar pòstumament, després de la seva mort, en 2014, 20 anys després, una obra mestra sobre la matèria i una mica fora de context. He tingut la curiositat, i me la perdonaré, però jo només vaig tenir curiositat, d'interessar-me en el entorn familiar i professional periodístic de Pradera, que algú m'explicara com això va estar possible. I les respostes totes van en la mateixa direcció, de que en aquell moment podia haver generat massa conflictes dir totes les veritats que hi ha en el llibre. Una particularitat més de la nostra història i del trànsit a la democràcia. Com ja sabem, la corrupció va continuar, hi ha tot un fil de continuació a finals dels 70, durant els anys 80, i esclata després d'alguna manera de la tregua tàcita que s'ha produït en el 23F a partir de finals dels 80 i dels anys 90 en casos molt coneguts, el cas Rota, el cas Guerra, el cas Mariano Rubio, però també la tira de casos de corrupció en alguns supòsits per antics càrrecs de la dictadura que continuaren en partits de la democràcia. Car, en un context així, en estructures que no regulaven correctament aquests problemes, si això ho juntem amb allò que s'ha dit la burbuja immobiliària, una legislació urbanística perillosa que podia afavorir la corrupció, l'entrada de l'euro i l'aflorament a patates de diners negres i el finançament irresponsable de les entitats bancàries, això era allò que es diu la tormenta perfecta per a que a partir del que és el segle XXI esclataren casos arreu per tot i en aquesta fase estem encara, perquè les estructures que han permès aquest fil conductor que, com comentava, ve del règim de Franco fins a l'actualitat, encara estan per formar, en bona part, perquè el sistema institucional que ve de la transició pràcticament no s'ha modificat. No han tingut pràcticament reformes constitucionals en els últims 40 anys, i les dues que han tingut han sigut de poca entitat. En el llibre intenta aportar propostes de solució, entre les quals es troba el que comentava abans, de que no siga tan fàcil adjudicar les obres públiques a les tasques corruptes, que hi hagin mecanismes de control intern a través de funcionaris, de tècnics independents, d'una alta direcció professional i no de càrrecs de confiança i de càrrecs discrecionals, a través de la protecció de denunciants de la corrupció, a través de la generació d'infraestructures ètiques com els països més avançats en la matèria, que generen rutines deontològic i hàbits que dificulten la corrupció, a través de reformes en el sistema electoral que permeten que no siga, que siga possible castigar els corruptes. Així ens hem acostumat a moltes coses. Moltes coses que sempre és normal. Però allò de les llistes cerrades i bloqueades, que és per això normal, una papereta i es voten a tots, això no és l'habitual en els països democràtics europeus. En els països democràtics europeus, en la papereta, tu pots tachar a qui no t'agrada. Les llistes estan desbloquejades majoritàriament i això te permet, si a tu t'agrada un partit i creus que l'has de votar, però a algú no t'agrada, pues te permet poder traure de les institucions a qui actua de manera indecent. És fonamental reforçar els mecanismes interns de control dels òrgans de supervisió, dels òrgans institucionals,
des del Tribunal Constitucional, la Fiscalia, el Tribunal de Comptes i especialment el propi sistema judicial, que ha sofert també inèrcies de la dictadura, que era una etapa en què el poder judicial era, no era un poder propiament, sinó que tenia una clara subordinació al propi govern de la dictadura, en democràcia, no ha sigut exactament igual, però determinades concepcions de no acceptar que hi hagi òrgans independents i imparcials que puguen controlar l'acció política, n'hi ha concepcions que encara s'han mantingut i que, per tant, necessiten de reformes institucionals importants.